comarca d'Osona que participen en aquest projecte per treballar els valors de la pau, el respecte, la no violència, el consum responsable a través de la música i del teatre. I a la vegada commemorar el Dia Escolar de la No Violència i la Pau amb la col·laboració d'Oxfam Intermón. Els 35 professors i professores de música secundària organitzen el treball on ensenyen i assagen les peces musicals a 1.000 joves que han passat o passaran per aquest escenari. 30 joves del cor de cambra dels mateixos instituts i cursos d'ESO, batxillerat i FP han treballat els dissabtes a la tarda per poder posar en escena UAP 14. Institucions fan que la cantata esdevingui un projecte en constant creixement. L'espectacle d'enguany, UAP 14, és una interpretació lliure basada en el llibre Wonder, de R.J. Palacio. Ens hem inspirat en el respecte a ser diferents. L'August és un noi normal, però amb una cara poc corrent. Va néixer amb una malformació facial i ha estat educat a casa fins als 12 anys. Ara és el moment d'incorporar-se a l'escola. El seu somni és anar a l'escola. Lluitarà per estar-hi bé i ser un mestre. Els companys de l'escola el voldran com a amic. Vull tenir amics, poder sortir, poder jugar. Potser ens hem precipitat. Sense que em rebutgi, que em vulguin com soc. Però no n'estaves convençuda. Sí, però se'n sortirà, oi? Jo tinc un somni, un camp per mi. Que sí, mare, tot anirà bé. És que el pare que no en dubtava, ara en té dubtes. Estigues tranquil·la. Que em doni forces pel que vindrà. No veus que l'esperaran aquells nois que va dir el director que l'ajudessin? No, merda! Hola, em dic August i tinc 15 anys. Avui és el primer dia i a la primera escola que vaig. Us podeu imaginar per un moment, en Messi tu també parals, i que cap d'ells entri? Doncs als meus gens els va passar alguna cosa així. Va passar el que no havia de passar. Hola, em dic August. Estic content de ser aquí.
que jo vivia a l'època dels romans. M'han dit que era gladiador i que es menjava els lleons. Espero que aquest curs sigui millor que el de l'any passat, que per culpa dels pesats ens vam quedar mig curs sense pare. Jo espero que aquest curs us va per els nois i jo passi ser la més guapa de la classe. Perdona, que no tens miralls a casa teva, amb aquest bigoti que t'ha sortit. Però si sembla la frenada d'una moto! I Gordi! Aquest any no passarà el mateix que l'any passat. Els passarem per la pedra. I tant que no. I a la primera d'embarrada, conseqüències. Ja prou de paternalisme. Us doy la benvinguda en aquest inici d'un nou curs escolar. Os doy la bienvenida al centro. Welcome to the school. Bé, per no allargar-me, deixaré el bilingüisme apartat en una illa i seguiré en català. Jo volia recordar-vos tot un seguit de mesures que s'han pres des del centre, recomanades pel sector educatiu de l'exèrcit, la senyora Merkel, Pallassos Verd i la Heidi. Avui només ressaltaré les normes principals. La col·lecció completa s'us farà arribar mensualment per fascicles i la tindreu penjada al Moodle. No cal que us digui que tot això té un cost que n'hi ha destinat a subvencionar el menjador. O del Congrés dels Diputats, per suposat. Les normes principals us les dirà el meu company. No es pot portar el mòbil al centre. Podeu portar la bateria o la tassa, sense de parell. Sabeu que l'important a les persones és el seu interior. En els mòbils passa el mateix. Es prohibiran les paraules que inciten a l'alumnat a les drogues i altres conductes de descontrol. Des d'avui, paraules com Facebook, WhatsApp, Gmail o independència comportaran una setmana a la sala d'aïllament. No es poden tenir calculadores, memòria USB ni memòria històrica. Qualsevol ús de pàgines web per motius educatius haurà de passar prèviament per un nou departament de censura de l'institut. Aquest nou departament s'ha pogut configurar amb els diners que anaven destinats a beques i està composat per expolítics que no han entrat als directius de les consells elèctriques i ara estan formant part de l'equip directiu del centre. És a dir, gent amb criteri econòmicament pedagògic. Amb aquestes normes i d'altres que aniran sobrevinguent, pretenen que tots siguem iguals, que no hi hagi diferències entre vosaltres i els altres, ni en el pensar, ni en el vestir, ni en el parlar, ni en el comportament. Les directius són clares. Una educació més centralitzada i menys pròpia de cada territori. Parlant de vestir, podria aquell noi de la fila del fons treure's la gorra de la cara? En aquest centre es va tapat del cos i destapat de la cara. Penseu que la cara és el reflex de l'ànima. Si us la tapeu és que teniu alguna cosa a amagar. És el cas. Bé, el curs escolar el donem per iniciat. Amb l'ordre d'IFE del nostre centre, recollireu els vostres objectes personals i anireu a la classe que teniu assignada, sense cridar i amb respecte. Hola, benvinguts, aneu entrant. Hola, benvinguts, aneu avançant. Hola, benvinguts, hola, hola, com estàs? Estem a punt de començar. Hola, benvinguts, aneu entrant.
Jo que volia passar la percebut. És que té una cara, home. Una cara com la meva. Perdona, no volia dir. Volia dir un morro. Un morro com el meu. Ho sento, de veritat que no volia No dir. passa res, m'ho deia de broma. És l'August, oi? Sí. Bé, nois i noies, aquest curs tindrem nosaltres a l'August. Mira, aquest serà el teu meu. Renoi, tu. És pitjor, que m'havien dit. Sí, sí. El director m'havia dit que fos amic seu, però si no tinc ganes de ser amiga d'un monstre. Bé, nois i noies, aquest any torno a donar-vos l'assignatura de ciutadania, ara anomenada Valors Ètics. Aquest any el currículum de l'assignatura tracta menys la sexualitat del Póntelo i Pónselo i deixa més el tema a les mans de Déu. Aquest any la llei pretén que ens centrem en els aspectes ètics i morals. L'objectiu és que no arribeu a ser persones iguals que els mateixos que han proposat la llei. Cal que siguem conscients del que som i del que tenim. Tots som diferents, però tots sumem. No ens quedem en allò superficial.
prova separada. Me'n vaig a l'habitació i després a barraques. Com és que li fas tant de cas? No veus que si va també li la fer passar de tu? Però no és mal, tio. Té bon cor i té sentit de l'humor. Normal! No eres tu el que t'aixaves que tenies gran de la cara? Mira, si vas amb ell, no podràs tenir nosaltres. I al menjador t'hauràs de seure amb aquell mostrar les galetes. El temps fa mala cara. Amic, no m'agrada la gent que té dues cares. August, a tu la Pere de Fred va fer por? No, va. Que encara t'espera la festa. Oh, germanet. Bona nit a tots, sobrins. No ho sé, potser els has espantat tu. Va, anem a casa. Espera. Et vull presentar el meu xicot. Està estudiant batxillerat i també li agrada jugar al tutti frutti com a tu. Cal el frutti, no tutti frutti. Això... Hola, August. Tu també t'agrades de monstres, eh? Avui m'aniria molt bé. Anem a casa. Què et passa? Abans m'explicaves tot el que et passava i ara ni ens veiem. Serà perquè m'has substituït per algun noviet. No em diguis que haig de deixar el meu xicot perquè em tornis a parlar. No, perdona, no és això. No és culpa teva. Tu creus que tota la vida hauré d'aguantar bromes de mal gust? Perdona, he tingut un mal dia. Què passa? Tu no parles amb aquella noia, la Jackie? Tots són iguals. Potser no tot és culpa seva, però com que jo a ella hi tenia més estima, doncs m'ha sorprès més la seva reacció. Mira, germanet. Que no em diguis més germanet, que ja soc gran! D'acord, germanet, vull dir... August. El món està ple de males persones. Per sort n'hi ha més de bones que de dolentes. El més important de tot això és que un mateix sàpiga quina de les dues bandes vol estar. Pensa que moltes vegades aquestes persones són les primeres en no estimar-se. De què serveix ser el més guapo si al final un no s'estima a si mateix? Però és molt fàcil dir-ho, perquè no tens la meva cara. Jo no parlo de bellesa exterior.
Et vull fer veure que els bons amics acabaran arribant. Jo més aviat penso que marxen. A més, tu què em vens a dir? Que acabes de perdre la teva millor amiga. Jo no he perdut a la meva millor amiga. Ella ha decidit fer un canvi d'aires. Saps què? Deixa'm estar. Això, deixa'm estar. Vam començar i encara tu et vas transformar. La víctima vaig ser, perquè jo et vaig mostrar les parts de mi que em feien por i ho vas aprofitar. Tens sentit parlar de llum, oh, oh, dius coses cruels de mi, oh, oh, amb el tractes que em fas mal, posa't al meu lloc. Dóna'm les hores, seria que vaig volar ràpid, que tot el camí que vaig que volia i trobarem la solució. Sisplau, ajuda'm, no m'escollis i acompanya'm a mi. És la paraula que anhelo i que voldria trobar tu. Parlant els dos, sé que en el fons l'amor no volen estar amb mi. Som a l'espera, veig perill per tot arreu, ningú me'n fa costat. He estat tenint mals sons molt durs, oh, oh, tothom creia estaves sol, oh, oh, poca cosa ara puc fer, vaig caient cada cop més fort. Dóna'm les hores, seria que vaig volar ràpid, que tot el camí que val és que volia i trobarem la solució. Sisplau, ajuda'm, no m'escollis i acompanya'm a mi. És la paraula que anhelo i que voldria trobar tu. Dóna'm les hores, seria que vaig volar ràpid, que tot el camí que val és que volia i trobarem la solució. Sisplau, ajuda'm, no m'escollis i acompanya'm a mi. És la paraula que anhelo i que voldria trobar tu. Què et passa? Que jo no sé si existeixo. Tinc la sensació de no viure la meva vida. I necessito ser jo. Explica't. Mare, que quasi no recordo que hagi tingut infantesa. La meva infantesa va desaparèixer quan va néixer l'August. Des d'aquell moment vaig haver de ser gran. I jo era petita, mare. Em sentia petita. Però filla, l'August necessitava moltes atencions, totes les operacions, les estades a l'hospital i treballar la seva autoestima. Sí, ja ho sé, mare, sí, ho entenc. Però jo també us necessitava. Recordo que vaig deixar de ser jo. Des d'aquell moment era la germana d'aquell nen. Saps com és difícil veure que la gent et mira, que no baixen la mirada, que s'aparten. M'hauria barallat a cada moment. I ara no recordo res de la meva infantesa. I per això estic trista. I enfadada. Només tinc algun record de casa l'àvia. Quan em deixàvem uns dies, podia ser jo. Però jo us volia a vosaltres. Preciosa, entenc que ha hagut de ser molt difícil per tu, però saps que el pare i jo t'estimem molt. Sempre hi havia, estic frustrada perquè passa
pares de por. Però ara tinc por de perdre la meva adolescència. Vull poder fer coses i que la gent em conegui per mi i no per tenir un germà. Em preocupava la mirada de la meva nòvia quan veia ser la post. La terroritzava. No l'hauria pogut estimar mai. Mare, què m'està passant? Estàveu parlant de mi. Així que, de què t'avergonyeixes? D'haver-hi un germà monstre o un monstre de germà? August, no és això. Jo volia dir una altra cosa. Això sé que ja he sentit. No, mare, no és això. La meva germana, m'estava explicant tot. Si n'entenc, us entenc a tots. Entenc els meus companys de classe, els veïns i a la gent del parc. Qui caram voldria compartir res amb una cosa així? Per què em voleu tenir que jo el pare? Per què? August, Deixa-ho. Ara ja és gran i ha de saber solucionar els problemes tot sol. Ja n'hi havia més tard. Quan estic trist i els ànims tinc per terra, quan no he previst que el cor em tracti així,
sobre l'escola? Hem parlat el pare i jo i hem pensat que si no vas anar... No, escolta. He decidit que seré el tercer de la classe. M'ho graduaré amb una de les millors notes del curs. I després ja us diré on m'agradaria anar de vacances. Ara he d'aixecar el cap. No fos que em perdés el brillar dels estels. Ei, August, ets a l'institut? Sí, no vols que t'ajudi un examen de mates? Saps que no, però no m'aniria malament. Va, que vaig estar als amics. He iniciat el viatge, que no sé si té fi, caminant a les fosques, sense cap destí.